El monestir de Piedra, situat a Noévalos, Saragossa, és un conjunt cistercenc fundat pels monjos de Poblet l'any 1194, la torre de l'homenatge del monestir. L'any 1186, el rei Alfons el Cast, Alfons I de Catalunya i Aragó, va donar els terrenys d'un antic castell musulmà de Piedra als monjos cistercencs del monestir de Poblet. Després de segles d'activitat monàstica, el monestir va ser abandonat en la desamortització de Mendizábal el 1835. En els 5 anys d'abandonament del monestir es va deteriorar molt. Els habitants de les rodalies agafaven les teules de les teulades i les pedres dels murs per fer-se les seves cases. L'any 1840, l'industrial català Pau Muntades i Campeny va adquirir el monestir i la finca del voltant i va començar la seva restauració. El seu fill, Joan Frederic, el va convertir en un hotel i parc paisatgístic l'any 1860. L'edifici té detalls que van des de l'última etapa del romànic fins al barroc més recarregat. La sala capitular. Capella barroca. L'església. El celler. Vista dels balcons de les cel·les del monestir. Avui dia, les habitacions de l'hotel. El parc del monestir de Piedra va ser declarat jardí històric l'any 2010, en un recorregut d'una mica més de 4 quilòmetres que es fan en un parell d'hores. Trobarem pujades i baixades i podrem gaudir de les seves cascades i grutes esculpides per l'aigua al llarg de tot el seu recorregut. El riu Piedra neix a les serres de Guadalajara, en un terreny calcari, que fa que porti una gran quantitat de carbonat de calci dissolt a les seves aigües. Fa 76 quilòmetres de llarg i és de règim mediterrani. Desemboca al Jalón, afluent de l'Ebre. El riu Piedra, en passar pels penya-segats càrstics de Piedra, ha erosionat el terreny, formant valls encaixonades, grutes amb estalactites i estalagmites i cascades, entre elles la cascada de la Cua de Cavall de 49 metres. Vista del poble de Noévalos, situat a 4 quilòmetres del monestir, amb el pic del Moncayo nevat al fons. A 50 quilòmetres de Noévalos trobem la llaguna de Gallo Canta. He fet un vídeo de les grues a Gallo Canta. A 20 quilòmetres de Gallo Canta hi ha el poble de Calamocha, amb el pont romà sobre el riu Jiloca i l'església i el seu retaule. Muralles de Daroca a 24 quilòmetres de Gallo Canta.